I l'Ajuntament de Barcelona estudia implantar una zona blava, és a dir, de pagament per a les motos. De moment, els grups de l'oposició ja han dit que no hi estan d'acord perquè seria penalitzar els usuaris d'uns vehicles que ajuden a descongestionar el trànsit a la ciutat. Un equip de l'Informatiu ha estat a Barcelona per veure què en pensen els usuaris i si és fàcil trobar lloc per aparcar una moto. Tot i ser estiu, a molts llocs de Barcelona és pràcticament impossible trobar espai lliure per aparcar la moto, sobretot a llocs cèntrics com aquest, davant de la catedral. Per evitar aquesta situació de congestió, la regidoria de mobilitat estudia que les motos segueixin el mateix camí que els cotxes, pagar zona blava per aparcar. Una idea, segons l'Ajuntament, que no es farà a curt termini, sinó que només s'està estudiant. Home, realment hi ha moltes motos i jo moltes vegades no puc aparcar. Per tant, és normal que ho facin amb els cotxes com amb les motos. Malament. Tot el que sigui pagar, malament. No m'importaria si m'assegurés que puc deixar-la a prop de la feina. Es hacer que costara casi lo mismo desplazarse en moto que en coche. Estoy totalmente en contra, sí. L'oposició municipal ja ha avançat a l'Informatiu el seu rebuig frontal a fer pagar les motos. No es pot penalitzar, diuen, un vehicle que el que fa és descongestionar la ciutat. L'Ajuntament de Barcelona té un afany recaptatori. L'any 2008 ja va recaptar a prop de 34 milions d'euros amb zona blava i grua. I ara pretén tindre una víctima més amb els motoristes. En lloc d'anar a gravar l'ús de la moto, el que hauríem de buscar són mecanismes per facilitar-ne la utilització per la ciutat.